catabolisme és la fase degradant del metabolisme, que té com a finalitat l'obtenció d'energia. En les vies catabòliques, les molècules orgàniques inicials es transformen en altres de més senzilles. L'energia alliberada en el catabolisme és emmagatzemada en els enllaços rics en energia de l'ATP. Aquesta energia, posteriorment, s'utilitza per dur a terme activitats cel·lulars. En la respiració de la glucosa, les reaccions catabòliques són reaccions de transferència d'electrons o reaccions redox. Sempre que hi ha una substància que s'oxida, és a dir, que perd electrons, en el nostre cas la glucosa, és perquè hi ha una substància que els accepta, és a dir, que es redueix, en aquest cas l'oxigen. La substància que provoca que una altra perdi electrons, és a dir, que s'oxidi, s'anomena agent oxidant. En aquest cas, l'agent oxidant és l'oxigen. La substància que provoca que una altra guanyi electrons, és a dir, que es redueixi, s'anomena agent reductor. En el nostre cas, l'agent reductor és la glucosa. En el catabolisme, l'energia s'allibera de manera gradual i en forma d'energia química. Aquesta producció d'energia s'aconsegueix gràcies a que, en el catabolisme, no hi ha una única reacció química, sinó moltes reaccions successives i cadascuna catalitzada per un enzim. Els electrons de la glucosa no passen directament als àtoms d'oxigen, sinó que, a les primeres etapes del catabolisme, viatgen constituint àtoms d'hidrogen i així passen a un coenzim que generalment és el coenzim NADMES. Aquest coenzim actua, doncs, com a transportador d'hidrògens. Aquesta reacció, en la qual la glucosa perd hidrògens, està catalitzada per un enzim deshidrogenat, que treu 2 electrons i 2 protons, passant-los al NADMES, que es redueix a NADH i deixa un protó lliure al mig. El coenzim NADH passa a una cadena transportadora d'electrons, constituïda bàsicament per unes proteïnes anomenades citocroms. Els electrons passen d'un citocrom al següent, ocupant cada vegada un lloc més pròxim al nucli de l'àtom acceptor. L'energia que s'allibera s'utilitza per fosforilar l'ADP i formar molècules d'ATP. Finalment, els electrons són transferits a un àtom d'oxigen, els quals s'uneixen als protons lliures i es forma aigua.